Bon dia, Patri. Què creus que és la literatura i per què cal llegir-la? I quins trets té un text literari? La literatura. Es tracta d'una resposta no res fàcil de contestar. La Reial Acadèmia Espanyola es definir la literatura com l'art que s'empra per a l'expressió d'una llengua. La literatura és tot allò que narrem o escrivim. És tot el que expressem, tant oral com escrit. És tot el que diguem i ordenem mediante aconteciments. També hem de dir que la literatura és un mitjà de comunicació per a la societat. Diguem d'una vegada que és la ideologia que tenim. Tota literatura ha sigut sempre amb dos, art i ideologia. Relacionar-los amb el mig i amb altres persones, conèixer la cultura que ens rodea i ampliar el nostre vocabulari. Bé, com és un lector competent i què fa? Un lector competent és aquell subjecte capaç de llegir amb precisió i rapidesa. Algú que ha desenvolupat un conjunt d'habilitats i destreses que li permeten interactuar els textos que lleg i, per consegüent, interactuar amb ells, manipular-los i transformar-los en funció d'una situació o d'un context personal. Doncs bé, què creus que és la literatura infantil i juvenil i què fa que un llibre estiga catalogat per a aquest públic? La literatura infantil i juvenil és una literatura escrita que està dirigida a lectors no adults, xiquets de qualsevol edat, de prelectors a adolescents. Com el seu mateix nom indica, es subdivideix en literatura infantil i literatura juvenil. Encara que este últim concepte de literatura juvenil s'utilitza i analitza amb menor freqüència, es tracta de grups d'edat diferenciats, als que s'ofereixen temes, estils, formes narratives i punts de vista diferents. En els estudis acadèmics i la xarxa en espanyol, el conjunt que es desitja habitualment en l'abreviatura LIF, que tinga un vocabulari apropiat per a l'edat del xiquet i que li permeta relacionar els llits amb el seu context i que, a més, tingui il·lustracions. I, Anabel, tu què penses de l'ensenyament de la literatura? Hem de fer-ho i què vol dir això? En les noves corrents literàries es defineix la literatura com l'adquisició d'una competència lectora específica que requereix el reconeixement d'una conformació lingüística i unes característiques adequades que regulen la relació entre el text i el lector en l'art concret de la seva lectura. L'educació literària es resumeix en la formació d'un lector competent a partir d'una programació general. Com ensenyar literatura, Anabel? I què caldria fer? En primer lloc, caldria centrar-se en que els alumnes adquirieran un saber llegit literari. Teresa Colomer diu que el primer que ha de fer-se és activar els coneixements previs que ja posseixen els xiquets, directament en la comprensió lectora. Abans de que l'alumne inicie la seva lectura, seria convenient realitzar un breu acostament al lector, a l'obra i al seu gènere. I què penses que han de llegir i com decidim què és el que tenen que llegir? És important que el professor transmeta una gran motivació i mostri a l'alumnat una sèrie de materials que permeten despertar el plaer per llegir. Quan parlem de llibres o de produccions literàries de qualitat que proporcionen a l'alumnat, han d'estar escrits en un llenguatge dels xiquets o xiquetes, en un vocabulari ajustat al món real en el que s'envolta, en un text apropiat per a la seva edat i la seva capacitat lectora. Cal llegir obres amb una temàtica que els resulte pròxima i atractiva. I com han de llegir? S'ha d'obligar a llegir? Hem de llegir amb veu alta a la classe? Segons un estudi del Ministeri d'Educació, de Cultura i Esport, en el cas de les lectures obligatòries, cal acceptar-les i realitzar-les, ja que són lectures igual d'obligatòries que altres activitats i coneixements, però han de ser lectures seleccionades que representen una sèrie de criteris adequats a la capacitat comprensiva dels xiquets i xiquetes. I com fem que llegeixen més i millor? Com animen els xiquets a llegir? Perquè els xiquets i xiquetes vulguin llegir tenen que entendre qual és la importància d'aquesta acció. Per això és necessari la figura d'un mediador degudament format, el docent,
que proporcione a l'alumnat un material amb una certa qualitat literària. Què és la literatura poètica? Sílvia, creus que és important? Doncs jo crec que la literatura poètica apel·la als diversos recursos estilístics per a transmetre emocions i sentiments, respectant, clar, els criteris de l'estil de l'autor. A més, la literatura poètica aporta en classe... Qual és la importància que té esta l'aula? Com podem treballar-la? Parlar de la poesia suposa parlar de records, de sentiments, d'emocions i també de xiquets i xiquetes, d'aprenentatge i d'ensenyança. En classe doncs, podem treballar-la, per exemple, agarrant un poema que vulguem presentar-los i el nostre principal objectiu serà que el xiquet capte la seva força expressiva, la seva màgia, i per això se recitarà, se representarà mímicament, se dividiran les síl·labes i els versos i seguint així distints ritmes. I la narrativa literària què és, Sílvia? La narrativa és un gènere literari que engloba la novel·la i tot tipus de relates. Estos escrits, generalment en prosa, recullen una sèrie de fets. I l'assaig què és? L'assaig és un gènere literari dins del més general de la didàctica i I la literatura d'idees també. Espera, que encara no t'he contat l'assaig. El nom d'aquest gènere prové de la paraula francesa essai, traduïble aquí com intent, temptativa, aproximació o prova, emprada per primer cop per l'escriptor Michel de Montaigne per a definir els seus textos. I el teatre? I els gèneres audiovisuals? Què pots contar-nos d'això? A veure, doncs, és la rama de les arts escèniques relacionades amb l'actuació que representen històries actuals enfront als espectadors, usant una combinació de discurs, gestos, escenografia, música, so i espectacle. Es pot realitzar amb una multitud d'efectes visuals i electrònics. Les dos són uns recursos molt enriquidors per a treballar en l'aula. Bé, tot això és molt interessant per a treballar en l'aula. Ens l'apuntem per a un futur. Vale, gràcies i fins...